som el grup 1 i ell és l'Arnau, ell en Guillem, ell en Pau, ell en Sílvia i jo en Teo, i hem fet el racó d'anglès, que consisteix en agafar un tub de paper de cuina normal i fer una màquina de preguntes. La màquina de preguntes l'hem fet utilitzant diferents tipus de cartolines i ficant diferents preguntes. Després de tot això hem fet un concurs i cadascú ha triat 2 preguntes dels seus socials. La primera pregunta. What is the sexual reproduction? Human. In English. Heu fet preguntes relacionades amb el que esteu estudiant a Medi? No, ella. Jo. Vale. Now. Why are dogs men's best friend? Why are dogs Men's men's best friends? Ara jo. Heu entès la pregunta? Per què els gossos són el millor amic de l'home? Perquè Anglès. És que perquè és l'acció. Because it's they are Llenguatge the dogs. català. are- Jo no sé Perquè ens protegeix. Les pots parlar en català? No. What is Einstein? What is Einstein? It's not correct. No. Ai, who is Einstein? Who is Einstein? Armand? He's an engineer. It's és una cosa. He's an engineer. No. He's a professor. No. Scientist. Yeah, correct. 1 point for Martina. Who is Memphis Depay? What? Pau? It's a person. It's a It's a person, a football player. it's it's He's. no it's no No és X. it's a man, no? És un home, no? It's not an animal. He's a player, a football player of Manchester United. Good. 1 point for Paul. Why is Rajoy president? Germán? Per què en Rajoy és el president? Ostres, En anglès. Martín. l'anglès és Bueno, in catalan. No. perquè la gent el vota. Per les seleccions. Perquè són... Ara comença per aquí, no? Va, go. L'he encertat o no? Sí. What is a poli? What is a poly? Què és? What is a poli? Una politja. És que no sé com es diu. In catalan, in catalan. Qui no sàpiga això, suspès. Una politja. Una màquina. No, però No, t'has de dir has més. d'explicar què L'has és. d'explicar més. Que tramposo. No, perquè Nosaltres l'hem encertat. Què és? És una màquina. No, és una màquina... Però com és? És una màquina simple que serveix per posar objectes. Vale. És el que fiquen els pocs. Good, Guillem. Where is Togo? Sí, el Google. Where is Togo? Where is Togo? On està Togo? In Camerún. No. És que a ell li encanta Camerún. Where is Togo? Mola la bandera. Anybody knows? Ningú. Where is Togo? In Àfrica. In Africa. Teo. Àfrica. What is the longest animal? What is the longest animal? The longest. Quin és l'animal més llarg? No fa falta que ho tradueixi.
Val. Which is the fastest animal in the world? Què? Martina? Which is Quin és the l'animal més ràpid del món? Què va? No, sí. Anda que no! No, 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 no. No. Què? Quin tauró? No. No. Which one? És l'àliga per G? No. El falcó pelegrí. Silvi, No. Why is the sky blue? Què? Perquè el cel és Why blau. is the sky blue? Perquè el Déu el va crear així. El deixem per pensar. Ok, big aplaus.